Creieu que els contes de sempre ens expliquen tota la veritat? A vegades hi ha bruixes que no fan por i nenes valentes que mai s'espanten. Això és La lluna verda. Comencem! Les bruixes han de fer por. La mandràgora era una bruixa molt bonica. I no penseu pas que n'estava orgullosa de tenir el nas fi, els ulls dolços, la pell suau i les mans delicades. Envejava els nassos ganxuts, els ulls guerxos i les berrugues, i les ungles brutes i cargolades de les seves amigues. Perquè les bruixes, com sap tothom, s'ho passen molt bé espantant els nens i les nenes. A les amigues de la mandràgora els encantava perseguir-los sobre les escombres, amagar-se sota els seus llits o esperar-los rere una cantonada i cridar «Buh!» quan passaven pel seu costat. Però, en veure la mandràgora, ningú no s'espantava. La mandràgora tenia una veu suau com la brisa, que no li permetia fer crits esgarrifosos. No tenia cap berruga al nas que la identifiqués com una malvada bruixa. I no podia evitar riure per sota del nas cada vegada que intentava fer una ganyota terrible. Quan la trobaven sota el llit, els nens la convidaven a berenar i acabaven jugant a cartes o a fet i amagar. No ho podia evitar, es feia amiga seva. «Soc la riota de tothom. Les bruixes hem de fer por i jo no en faig gens ni mica». Els seus pares li deien que no patís, que amb els anys ja es tornaria lletja i terrorífica. Però la mandràgora no volia esperar. Li feia tanta vergonya no poder espantar ningú. Volia ser com la resta de bruixes. Un dia, però, va passar una cosa inesperada. La reina de les bruixes va convocar una reunió urgent i importantíssima. I estaven convocades totes les bruixes del país, de la més vella a la més jove. Tothom havia d'escoltar la terrible notícia que la reina de les bruixes els volia donar. «Terrorífiques bruixes, tenim un problema amb la lluna». «Què li passa a la lluna?» «Deixarà de brillar i xocarem contra un arbre quan volem?» «Serà sempre plena i no ens podrem amagar per espantar les criatures?» «No, no parlo d'aquesta lluna. La lluna és una nena que no té por de res. Ni tan sols jo l'he aconseguit espantar». De seguida van sortir voluntàries per intentar clavar un bon ensurt a aquella nena. La primera va ser la Gardènia, que la va esperar a la sortida de l'escola per perseguir-la amb la seva escombra. «M'encanta la teva escombra! És com un avió que no contamina! M'hi deixes pujar?» Després va venir l'Úrsula, que li va donar una poció que la va convertir en una aranya horrible durant 2 hores. «És genial, això de tenir 4 potes! Així puc fer 8 coses a la vegada!» La següent va ser la Malèfica, que es va disfressar de fantasma i es va amagar al seu armari per clavar-li un bon ensurt a mitjanit. «Si els pares et veuen amb aquest llençol tan arrugat, te'l faran flanxar!» Una a una, totes les bruixes van intentar espantar a la lluna. I, una a una, totes van fracassar. Ningú no sabia com derrotar aquella nena tan valenta, que no tenia por de la foscor, ni dels insectes, ni de les pomes enverinades, ni dels esquelets encantats que la perseguien. I la reina de les bruixes cada vegada estava més desesperada. «Si no aconseguim espantar-la, ho explicarà a la resta de nens i nenes i serem la riota de tothom. Les bruixes hem de fer por. No ens podem permetre que hi hagi una nena que no s'espanta mai. Continueu buscant, segur que té algun punt feble». Quan totes les bruixes ja s'havien rendit, va arribar el torn de la mandràgora.
va estar-se tot un dia donant voltes a quina seria la millor manera d'espantar la lluna. Finalment, va decidir recórrer a un truc clàssic, però en general molt efectiu. Es presentaria a casa de la lluna i li llançaria una maledicció. Les malediccions, en realitat, no funcionen, però això és un secret que les bruixes no expliquen. I quan els humans senten les paraules «et maleeixo», s'espanten tant que es posen a gemegar abans de comprovar si la condemna ha fet efecte. Així, amb l'esperança de tenir més èxit que les seves companyes, la mandràgora es va dirigir a casa de la lluna. Va fer 2 trucs llargs a la porta i quan la nena va obrir, va cridar amb la veu més greu i terrorífica que va trobar. Jo, mandràgora, et maleeixo! El dia del teu 7è aniversari et punxaràs amb una filosa i et quedaràs adormida durant 100 anys. Dormir durant 100 anys? I això vol dir que no hauré d'anar a l'escola? M'encanta! Moltíssimes gràcies! Ara hauré d'aconseguir una filosa, que no sé què és. M'ajudes? I, sense donar-li temps a dir que no, la lluna va empènyer la mandràgora a dins de casa seva. Van buscar la paraula filosa al diccionari i després, com que s'havien fet amigues, es van posar a cuinar galetes. La lluna els donava forma de ratpenat, de gripau, d'aranya i de serp, mentre li explicava a la mandràgora que tots aquests animals li encantaven. Ja sé que la majoria de nens tenen por de les aranyes o dels ratpenats o de totes aquestes coses, però jo els trobo bonics. De vegades em fa una mica de pena ser tan diferent de la resta de nens i no tenir mai por. Però ser valenta també té coses bones. Gràcies a això ens hem fet amigues. Entenc com et sents. Jo també sóc una bruixa diferent. Les bruixes hem de fer por, però jo no aconsegueixo espantar ningú. I així, xerrant sense parar, se'ls va passar la tarda. Quan va arribar el capvespre, la mandràgora s'ho havia passat molt bé, però estava una mica trista. Havia tornat a fracassar en la seva missió d'espantar una criatura. Adéu, mandràgora! Torna aviat! Quan estava a punt de baixar les escales, la mandràgora va pensar que havia de fer un últim intent. Així que es va concentrar per fer una cara lletja. Va tòrcer els ulls perquè cadascun mirés cap a un costat. Va treure la llengua i va agafar aire profundament per fer el crit més esgarrifós que cap humà hagués sentit mai. Aleshores es va girar cap a la lluna, però... patapam! Tan concentrada com estava, no havia vist l'escala i la mandràgora va rodolar graons avall fins al replà del pis de sota i va quedar panxa en l'aire feta un malnyoc de cames i braços. Mandràgora, amiga meva, estàs bé? T'has fet mal? La mandràgora es va incorporar amb el cos i l'orgull adolorits. La lluna va córrer cap a ella. Es va ajupir al seu costat i la va ajudar a aixecar-se. Sort que estàs bé. Pensava que t'havies fet mal. M'has espantat molt. Tan bon punt va dir aquestes paraules, es va sentir un espetec i la reina de les bruixes va aparèixer per art de màgia. Ho heu sentit bé, això? La mandràgora ho ha aconseguit. Ha espantat la lluna. Això ho hem de celebrar. Aquella nit, les bruixes van fer una gran festa en honor a la mandràgora. La lluna les va acompanyar, perquè sempre havia volgut assistir a una festa de bruixes. La mandràgora va ser nomenada la bruixa terrorífica de la setmana i va estar molt contenta. I la lluna li va regalar un dibuix. Mandràgora, no només ets l'única que ha aconseguit espantar-me, també ets la meva bruixa preferida. I conte contat, ja s'ha acabat. I per la finestra les bruixes han marxat volant.